de Cervenet, gran senyor d'un melindre, on els gossos i les sitges els siguem amb llonganisses. Porto uns dies de viatge carregat amb l'equipatge i quan duia molta estona pel camí de Barcelona, el capvespre m'ha aturat. Sabeu, per casualitat, un hostal per fer nit? Sí, doneu-vos per servit. Jo mateix us hi duré, us faré tractar molt bé. Sou amable, bon amic. Amb el pobre, amb el ric, no sabria si res més. Caminem 4 carrers i serem allà on voleu. Mentrestant, si em permeteu, us voldria fer saber el neguit que em pren l'alè. Un neguit us fa patir? Au, parleu, ja podeu dir, tot orelles per sentir-vos, que ja friso per servir-vos. De bon grat us ho diré, que parlar-ne em farà bé. Vaig venir en aquest poblet amb l'encàrrec fet i dret d'aixecar de nou de terra el seu temple, que amb la guerra va quedar en un munt de runa. Tot de mida d'una engruna. A la guerra ja se sap, cau la cua o cau el cap. Jo hi he fet un bon treball i ja estic al capdavall. Però em falta, imagineu, una pedra, un sol carreu per tancar el cim de la volta. Ja veieu si és poca solta. Una pedra i ja estaria. I això són sangonia? Que no hi ha pedres per aquí. Bon amic, que esclar que sí, però em cal per coronar una pedra singular, i grossa, i forta, i ben tallada. Ja he fet tota la contrada i no hi ha ni una pedrera que en tingui una de primera. I el contracte diu ben clar que aquest mes l'haig d'acabar. Una pega ben menuda. Jo us podria ser d'ajuda.